veu cap sortida en aquesta situació. Per tant, perdó, quan un senyor diu l'atur, bueno, pot ser que sigui enguany o l'any que ve, escolta, o d'aquí un segle. És a dir, no hi ha ningú que te doni, no dic seguretat, sinó esperances, expectatives que això canviï. Perquè per això crec, i perdona una cosa, crec que haurien de tenir suficient maduresa i mentalitat perquè totes les parts, tots l'arc parlamentari, se posàs d'acord, se deixàs de batalletes, quan hi ha una situació d'emergència en un país, siguis del color que siguis, perquè aquí no hi ha ideologia. O el país funciona o el país no funciona. I a mi que no me venguin en romanços d'ideologies. Entonces, es posar-se tothom d'acord, sindicats inclosos, i començar a fer feina per sortir de la crisi. Que això seria el positiu i el missatge de moral que necessita aquesta societat. Sí que hi ha ideologia. La solució d'uns no és igual que la dels altres, hi ha ideologia. Per sort. Senyor Sastre, jo crec que amb idees. Perdona, estarien d'acord. Senyor Perpinyà, no sé si vol parlar d'aquest tema. Voldria fer una puntualització. Vull dir, aquí va haver fa poc unes eleccions i hi va haver una sèrie de promeses electorals i se van crear unes expectatives. Evidentment, la gent que se va creure aquestes expectatives, ara, a mesura que no s'acompleixin, tindrà tot estar enfadat, frustrat, emprenyat en la gent que, en teoria, s'ha de sentir estafada. Però això ens passa sempre a les cites electorals. Vull dir, tota la gent que va votar... Espera, claro que cada pal aguante su vela, exacte. Però el mateix quan va guanyar anteriorment el senyor Zapatero, anteriorment el senyor Aznar, anteriorment... Tots duen un programa electoral que normalment de les promeses, vamos, res. El que passa que hi ha promeses que quan hi ha feina o l'economia funciona no preocupen tant i quan l'economia ha arribat ya 0, 0, 0, patatero, aquí sí que preocupa. Lo que está claro, señoras, señores, antes de cambiar de tema, lo que está claro es que cuando un político miente, sea el color que sea, la gente sí nos sentimos estafados y yo no me olvido de las 12, 15 veces que el señor Zapatero, lo siento mucho, dijo que lo peor de la crisis había pasado ya y aquí nos encontramos. Sí, sin olvidar también, aparte de Zapatero, el señor que hay ahora, Rajoy, que es nuestro presidente, que dijo... No, hombre, coño, vamos a decirlo todo. Las pensiones, evidentemente nos pujaría. Pero yo aún no he escuchado al señor Rajoy decir que lo peor de la crisis ha pasado ya. Y el señor Zapatero lo dijo 12 veces, que tenemos un video. Y perdone, en el 2008. ¿Y por qué no recordamos el Aznar? Y si quieres también a Aurelio de Roma. A mí me duele más esa. A mí me duele que el que ha ganado por mayoría absoluta, con toda la garantía democrática, había dicho, las pensiones las subiré. Le han subido un 1% y ya te das cuenta te quitan dinero, porque es la retención de RPF. Segundo, dijo que no iba a poner el despido más barato. Lo ha puesto. Tercero, dijo que nos iba a subir los impuestos. Señor Taravini, ¿nos va a recordar todo el programa electoral? Porque es que yo quiero hablar de justicia. No, tú has recordado la cita. Claro. Yo me acuerdo de Rajoy. Me parece muy bien, pero yo he dicho, perdón, señores, porque aquí la que modera el programa soy yo y el tiempo se nos pasa y yo sé que estos señores quieren hablar y proponer temas que yo no traía preparados, así que no los vamos a hablar, porque para algo soy la que dirige el programa. Dejamos este tema para otro día. Solo un matiz. Es que todos me piden solo un matiz y si les dejo solo un matiz a cada uno... No debatiré, prometo no debatir. No, ya me conozco las promesas de no debatir. No, pero hay una diferencia. Es que ahora son 7 meses solamente de entrada en el gobierno con un pastel de cacao maravillado. Por lo tanto, vamos a dejar que las cosas vayan un poco también. Yo siempre digo que ningún dirigente es la Virgen de Lourdes. Ni este ni Zapatero, ojo. Ninguno. Dicho esto, vamos a hablar de justicia porque si hablamos de actualidad, aunque el señor Taravini quiera hablar de Rajoy y ponerlo verde... Tú me has provocado, si tú me has provocado. Yo he provocado, Dios me libre a mí de provocar al señor Taravini, ingenua de mí. Vamos a hablar de actualidad y si hablamos de actualidad hay que hablar de un tema tan grave como delicado, porque quedan solo 3 días para que Iñaki Urdangarín declare en Palma por una trama de presunta corrupción cuando él estaba al frente del Instituto NOS. Una trama que ya se la conoce muy bien, pero a través de la cual se supone que se desviaron millones de euros de las arcas públicas de Baleares y Valencia hacia el Instituto NOS. Un asunto muy delicado y muy grave por el que le pueden imputar al Duque de Palma hasta 4 delitos penados con hasta 15 años de cárcel. Yo lo que primero que les quiero preguntar a mis contertulios es, quedan 3 días, señor Perpinyà, ¿qué cree que ocurrirá? Ya no cómo llegará el Duque de Palma o no, que luego también lo hablaremos, pero los temas más importantes ahora mismo. ¿Qué ocurrirá cuando el Duque de Palma esté frente al juez Castro? ¿Ha dicho que ya hablará con el juez? Sabemos que hablarà, però què cree que dirà? Bueno, el primer que m'agradaria dir és que és una pena que no ho veurem. Això ho vàrem veure testificar del senyor Mates i és una pena, i ja m'ho va agradar.
perquè m'va agradar veure Desparpajo, perquè s'expressava el senyor el magistrat en Castro, i m'agradaria molt veure si ara enviava a fer feina a la dona en un Mercadona, o si... En fi, aquestes coses. M'hagués agradat. Dit això, jo crec que el jutge se conduirà amb molta més prudència, com ve demostrant a lo llarg de la instrucció d'aquesta peça 26 concreta, Urdangarín, Babel, i crec que s'està demostrant que saben emplear la prudència, saben el que és. Estic xerrant dels jutges, estic xerrant dels fiscals d'anticorrupció. I per tant crec que aquesta declaració serà molt més prudent, com ha vengut essent les que se van produir aquest cap de setmana passat i l'anterior. I això és bo, perquè vol dir que la prudència que hauria de regir l'actuació ordinària de la justícia i de la fiscalia, ells saben el que és. No és una cosa que els és aliena. La pena que jo considero greu és que aquesta prudència no l'hagin mostrat en tothom que ha passat per allà i ara hi ha altres prudències, altres mesures que no havia hagut. I volia afegir una cosa que jo considero molt greu. El fet que no hi hagi fiances, m'apareix, quan estem xerrant de xifres milionàries que n'ha hagut per quanties molt inferiors, per qualsevol empresari que ha contractat amb el govern balear en aquella època ha estat somès en el passeillo, i una fiança milionari, ara resulta que no hi ha fiances, i es parla, que a mi pareix una altra barbaritat, que se filtra a la premsa, que la Fiscalia vol demanar una fiança civil de 3 milions d'euros. Si hiciéramos una porra aquí, ¿ustedes dirían que el señor Urdangarín se va a ir con medidas cautelares, fianza? No. ¿Todos dirían que no? No. El senyor Sastre tampoc Jo vaig dir la setmana passada que me jugava un dinar i de moment l'estava guanyant, dient que en Castro no tenia el que s'ha de tenir per imputar i la infanta d'Espanya. L'espectacle continua, perquè ara jutjam aquest espectacle a partir del que s'ha fet abans. Ara ja el jutge diu que demana a l'ESPAR que posin fiances. Ara ja... Veurem. Com arribarà? Veurem. Jo el que sí sé, però molta gent ho sap, i sobretot els que ho varen patir, és que aquí hi va haver empresaris mallorquins que van ser detinguts, emmanillats, assaltats a les seves empreses i duis davant el jutjat. Molt poca prudència. Vull recordar que Miquel Nadal va ser detingut en el espai de la Balia. És que si Miquel Nadal o en Llebrers Feliu o en Cinto Ferrús, o en Mascaró, a les dues filles, na Maria i na Antònia, si el jutge els hagués citat i dit, escolti, vengui vostè aquí a explicar això, no hi hauria anat. Evidentment que hi havia un objectiu de fer por, de crear un estat de xoc, d'indefensió, i, evidentment, oferir carnassa al Mundo perquè continuar el seu serial d'oferir el seu safari. I bé, ara tot això surt. Jo recordo, per exemple, a més, ara veurem més coses. Per exemple, Antoni Vicent va ser condemnat a 4 anys de presó per un informe que els jutges van dir que estava agafat d'internet i el tribunal ho va deixar a 3 anys. Bé, ara veurem què dirà la jutgessa d'Inca, na Margarita Beltrán Mairata, de Cas Botet, què dirà respecte a Mates i què dirà respecte a Antoni Alemany, però el llistó està molt alt, l'han posat molt alt, i ara veurem què passarà en un Urdangarín, però en totes aquestes sentències, perquè ara jutjarem això a partir, i ho recordarem. Clar. Estamos viendo imágenes de ahora mismo de casos, por ejemplo, que comentaba el señor Sastre, de otros imputados y mai otros els va casos. preocupar que s'increpàs a ningú, i ara resulta que no volen que s'increpi en el senyor Duc de Palma. I qui era responsable de les manilles, de l'emmanillament? Eren Campaner, en Campaner ja l'han llevat del mig. Eren Alonso Jiménez, eren Socias, eren Rubalcaba. Tot això s'ha d'aclarir. Jo també vull dir una cosa que m'ha pres escandalós i pres una conya. L'advocat, que és fantàstic, l'advocat d'Urdangarín, l'altre dia va dir una cosa tan genial, dient que no, que el que tenien de demostrar que el que ha fet en Urdangarín són errors administratius com a qualsevol ciutadà. Que tenim molt de nassos per dir això. I segona, el problema és un altre. Tornaràs d'obès sí o no? Jo, que som de tradició catòlica, la gent s'ha de confessar, s'ha de repentir, ha de fer penitència... Propòsito d'enmienda. Propòsito d'enmienda i reparar mal fet. El que vol dir tornar d'obès. Jo crec que hi ha una cosa important. Abans se plantejava a la taula si la justícia era igual per tots. Es lo que te iba a preguntar. ¿Hay trato? ¿Están teniendo este caso un trato diferencial respecto a los otros? Evidentment, ja per coses que han dit aquí els companys de la taula, evidentment no s'està tractant de la mateixa manera ni molt manco.
Per tant, jo crec que... És que, a més, el senyor Urdangarín com ve? Que ve en qualitat d'imputat testimonial, de testimoni, o imputat ja amb càrrec de dir, ha fet... Claro, amb quina situació judicial o jurídica ve? Segons, encara no ho tenim clar. Segon, vendrà, evidentment, amb una sèrie de circumstàncies que faran que no tingui el mateix tracte ni des del punt de vista del mitjan de comunicació, ni des del punt de vista del tema del públic. Li obrin un dissabte als jutjats per correcte. Exacte, ja és un privilegi. Hi ha un precedent, Bé, jo crec que això, que a més, m'apareix que hi ha unes manifestacions de la pròpia Casa Real que li diu que el que ha fet no és com decorós, exemplar, que també haurien d'entendre què significa ser exemplar. Ser exemplar és tenir una conducta exemplar, donar exemple. Per tant, si ja no és una conducta exemplar, i ho diu la pròpia Casa Real i la seva pròpia família política, ja mos està dient un poc com és la situació. Per tant, és un cúmul de despropòsit que sí que mos està dient que en aquests moments es tracta respectant-li, evidentment, tots els seus drets de presumpció d'innocència, etc., com a tothom, ja no té la mateixa... Però passa una cosa, jo només dic una cosa. Jo penso que si dissabte no li fixen una fiança penal important, li donen 24 hores per pagar-la, que és el mateix que li varen fer al senyor Matas, o l'envien a presó amb el furgó, si no fan això, el senyor Castro, imagina que immediatament el que farà és retirar-li la fiança al senyor Matas. Crec, perquè és el mateix jutge que jutja la mateixa causa i que amb una peça fa unes coses i l'altre fa les altres. No vull xerrar dels fiscals d'anticorrupció que ho demanen, que aquí ja directament no demanen fiança. Toni, això no és just. Jo no vull defensar el senyor Castro,